Nosaltres anem amb el bus número 12 de Cardedeu, amb tot el grup d'autocars de Cardedeu, i anem cap al tram 63, que crec que està a Gran Via amb Passeig de Sant Joan, més o menys. Volem un país normal, no? I sobretot volem votar el dia 9 de novembre i donar la nostra opinió sobre el tema que ens ocupa. Demanar, exigir la consulta, perquè el poble de Catalunya sigui consultat doncs, per la seva independència, i fer aquest pas ja, esperem que ja definitiu, no? Ja són molts anys doncs, insistint, i aquesta vegada doncs, el que demanem ja és valentia, l'empenta i la força de tothom per impulsar-ho i que Catalunya decideixi ja doncs, el seu futur, en aquest cas doncs, per part meva, a favor de la independència de Catalunya. Bueno, doncs hem anat a una mena de manifestació i hem fet una B baixa, encara que des de dins no es veia, però des d'amunt sí. Bueno, jo em pensava que no ho havíem fet. Bueno, doncs hem menjat pipes, hem estat jugant també. Hem aixecat les mans. Sí, i quan passava un helicòpter o una avioneta cridàvem tots. Bé, hem vingut no només per demostrar a Catalunya, sinó tampoc a Espanya, sinó a tota Europa i tot el món el que volem ser, una nació, i poder votar el dia 9 de novembre. Volem ser un país lliure, marxar d'Espanya. Per lluitar per Catalunya, volem que es faci independent. Tenim que tirar el país endavant i volem un país nou i, bueno, i sobretot independència i poder decidir per nosaltres. I cada dia més convençuda que el que tenim que fer és un país nou, tot el que sigui corrupció fora, i poder manejar-se nosaltres els nostres recursos. Independència! Si ens prohibeixen votar, sortir al carrer i votar. Bé, pressionar més i a veure aquests polítics d'aquí si tiren endavant, i si no, tornar a sortir al carrer, així de clar. Doncs votar i tirar endavant i veure si podem ser lliures. Jo penso que ja ens hem de saltar la legalitat espanyola, perquè bé que tenim un Parlament català, que hi ha una llei de consultes, i referendat per tots els partits. Jo penso que ens hem de saltar la legalitat espanyola, anar a la legalitat catalana. Ens costarà, però jo crec que ho hem de fer. A veure què diuen els polítics. Perquè ara és feina d'ells i feina del poble, també, que empitxem com ara, no? Doncs, de Cardedeu n'han sortit 12 autocars, de 55 places, o sigui, calculeu la quantitat de gent que ha entrat. I ha anat molt bé tot. Hi ha hagut places que s'han quedat per poder pujar perquè no teníem més autocars. El nostre autocar de tornada ha fet la volta per Molins de Reis, i com que ens anem connectant amb tots els autobusos, doncs anaven dient als altres, ara estem a Mollet, ara no sé què, doncs he dit, nosaltres passem per Molins de Rei, i nosaltres han quedat així, i dic, serà broma, no? Què passa a Tarragona, m'han preguntat. No, no, fem la volta i anem a Cardedeu.